dia, soc la Montse de Multimèdia Tarragona. En col·laboració amb l'Ajuntament de Tarragona i els centres cívics i donada la situació que estem vivint d'excepcionalitat, us volem oferir una petita càpsula formativa. El tema a tractar serà, per tal que aprofiteu el temps aquests dies a casa, com endreçar mínimament els armaris. Som-hi? Bé, doncs comencem. Evidentment, per mantenir endreçat l'armari hem de mantenir un ordre i una organització. Ordenar i organitzar no sempre és el mateix, però està clar que si no ens organitzem no pot haver-hi un ordre. L'ordre és la manera de com han d'estar col·locades les coses seguint el criteri que nosaltres decidim. I l'organització és buscar de quina manera, quin és el nostre sistema per portar a terme aquest ordre que hem establert. Com organitzem el nostre armari? En primer lloc, per poder organitzar l'armari, una de les tasques bàsiques que hem de portar a terme és descartar. Descartar no sempre significa llançar la brossa. Està clar que hem d'eliminar tot allò que tenim a l'armari que no fem servir. Diuen els japonesos que tot allò que fa més de 2 anys que no utilitzem, el que fa és acumular energies que no ens aporten res. Per tant, la meva recomanació és que ho tragueu de l'armari. Si és algun objecte de valor, un objecte que per vosaltres té, repeteixo, un valor sentimental, no cal que el llanceu, però sí que l'heu d'eliminar del vostre armari. Per tot el que són objectes de valor, o de valor sentimental, millor dit, fora bo que tinguéssiu una capseta i ho acumuléssiu tot. Per altra banda, quan diem descartar, pot ser donar, pot ser vendre, pot ser ubicar amb capses grans, amb bosses. Llavors, el següent que hauríem de tenir clar per organitzar l'armari és fer categories. Categories significa, no sé, vestits, pantalons, samarretes, roba interior, sí? I optimitzar. Evidentment, per optimitzar l'espai hem d'haver fet prèviament el que us he dit. Com categoritzem? Si esteu molt embolicats i no sabeu com començar, una de les meves recomanacions és treure la roba de l'armari absolutament tota per zones i anar-la col·locant a sobre el llit. A partir d'aquí podreu descartar i categoritzar. I en aquest moment ja tindrem prous eines per poder saber on ubiquem. Hi haurà peces que són les més petites que probablement necessitarem de capses o altres utensilis addicionals a banda de lo que és l'armari. Un altre dels aspectes que hem de tenir en compte per mantenir aquest ordre un cop l'haguem establert és, punt 1, retornar sempre tot al seu lloc. I segon, ser constant. Aquests 2 ítems són molt importants, si no, aquesta endreçada que hem fet de l'armari no ens servirà de res. Per portar a terme tota aquesta reubicació de l'armari, tenim mobles auxiliars com poden ser calaixeres, sabaters, i per ajudar-nos a reorganitzar tot això, ens podem ajudar de, per exemple, cistelles i organitzadors. Ara veureu uns quants exemples, però cadascú pot fer servir els que més li convingui. Per què serveixen? Doncs per tot el que aquí us mostra. Això bàsicament és per roba petita, que bulti poc, com roba interior. Aquests tipus de caixa o d'emmagatzematges serveixen molt per lo que són els canvis d'armari i emmagatzematge. Evidentment, els penjadors que tots coneixem, aquí faltarien els penjadors de faldilles i pantalons, que no hi són. I com us he dit abans, per la roba interior va molt bé aquest tipus de capsetes obertes amb separadors. Això són complements per col·locar les sabates,
I aquests són complements per col·locar les sabates d'altres temporades, perquè estan tancats. Tot això formaria part ja del que serien capses, caixetes, cistelles, per poder situar els complements. Complements tipus què? Joies, bisuteries, cinturons, mocadors. Aquests altres són perfectes per col·locar dins dels calaixos. I ara arribem a la part de les senyores dels bolsos. Tots els bolsos hem de dir que hauríem de guardar-los farcits d'algú. L'ideal serien aquestes bosses que van inflades d'aire, però si no ho tenim, o amb una samarreta vella o amb paper de diari. Per què? Perquè si no es deformen. I sempre mirant cap a dalt els bolsos. Bé, doncs fins aquí tot allò que podem utilitzar per millorar i optimitzar el nostre espai en l'armari. Ara és el moment d'explicar-vos una mica els diferents tipus de plegat que hi ha. El primer tipus de plegat que trobem és el vertical. El vertical, per què ens serveix? Per estalviar espai, evitem apilar, no hem d'estar massa temps buscant i manté l'ordre d'una manera molt visual. I tot això ho podem fer servir per què? Per samarretes, pantalons, roba interior, dessuadores i mocadors. Per moltes altres coses, tot allò que vulgueu, però és idoni per a aquest tipus de roba. Aquí teniu un exemple dels texans. Hi ha diferents maneres de plegar-los. Normalment és un pantaló que no pengem, a no ser que tinguem molt espai per penjar. Si els hem de plegar, el primer que hauríem de fer és cordar el botó, plegar-lo cap endavant, sí? Els estirem i us en presentaré de diferents maneres. Jo, com tinc espai en l'armari, el que faig és un plec fins aquí i un fins aquí. Què passa? Que el pantaló queda molt poquet arrugat. Veieu? Molt bé. Si no teniu prou de fondària en l'armari, utilitzant aquest mateix pantaló, faríem el mateix. Sempre el botó per davant, això en qualsevol dels casos, Estiraríem. I què faríem? Al final, fins a dalt de tot. De manera que quedaria amb dos. I ara, un plec fins a aquesta costura i un altre fins a aquesta. I, veieu? Fem un altre. Un altre pantaló. El primer que fem és cordar-lo pel botó. Cordar la cremallera no és opcional, Vinga. De la mateixa manera, estirem fins a dalt de tot. Sempre anem estirant, en cada plec. Un plec i un altre plec. Tindríem el següent texà. Farem l'últim. Botó. Plec endavant. Estirem fins a dalt de tot. Tornem a estirar. Un i dos. I tenim 3 texans perfectament plegats. Com veieu aquí a la taula tinc diferents tipus de... Tinc samarretes de tirants, samarretes de màniga llarga, més de màniga llarga, més de màniga llarga, tenim mocadors. Cadascuna d'aquestes prendes les haureu de plegar en funció, insisteixo, de l'espai on vagi ubicat. Lo important és que tingueu clar que hem d'optimitzar l'espai. Malauradament, a les cases on vivim, normalment no tenim gaire espai. I el que hem d'aconseguir és ocupar el menys espai possible per tenir les coses més endreçades. Vinga, us faig un exemple de cada de com jo plegaria aquestes samarretes. Una samarreta de tirants, senzilla, apartem tot això, si no, no ho veureu bé. Samarreta, sempre cap a baix. Faríem plecs, sí?
Jo aquestes samarretes les plego així. Com les col·loco? Per exemple, veieu? Vinga, en farem una altra. Això és una manera de, visualment, que m'ocupin poc espai i poder veure totes les samarretes que tinc. En tinc més, però clar, per fer això no era el moment de treure-les totes. Sempre boca avall. Procureu que tot estigui el més estirat possible a l'hora de plegar. Quan més estirat estigui, menys arrugat ho tindrem. Una tercera samarreta. Vinga, doncs fem la darrera. L'estireu, sempre, Un tros, un altre tros. Un i dos. Veieu? Això, un cop ho tinguem tot ple de samarretes, és molt fàcil agafar, posar, treure i sempre mantenim el mateix plegat. Més roba, més samarretes. Això són llençols, més samarretes. El perxat, els penjadors, per què els fem servir? Evidentment per camises de vestir sobretot, els pantalons de vestir, abrics i jaquetes, aquest tipus de samarretes que són les més primetes, que són les de mudar, i vestits i granotes. Les camises, com ja hem comentat anteriorment, lo seu, no? La camisa és una prenda que es planxa, a no ser que sigui algun molt d'esport, però habitualment es planxa. El seu és posar-les en un penjador, en un penjar-roba. Una altra cosa a tenir en compte és que quan les pengem en l'armari, tots els caps del penjar-roba vagin en el mateix sentit i en conseqüència la camisa també. És a dir, si jo tinc aquí la barra de l'armari i la penjo aquí, totes les obertures de camisa haurien d'anar en aquest sentit. I per penjar la camisa i que s'arrugui el menys possible, i si no us ve de gust cordar tots els botons, jo us recomano que cordeu el del coll com a mínim, és el que més costa sempre, cordeu el botó del coll i el següent. Per què? Perquè són els que més arruga. I si no, quan et poses la camisa ja s'ha desfet. La resta no cal que els cordeu tots. Podeu deixar un parell sense cordar o fer un sí, un no, perquè si no, a l'hora de posar-los heu de descordar masses botons. De manera que així, com veieu, la camisa queda sense pràcticament arrugues i quan la us poseu també estarà prou bé. I el doblegat tradicional l'utilitzarem sempre per roba amb poca consistència, és a dir, roba que no sigui molt pesant. Els jerseis molt gruixuts, que ara veureu com ho fem, el qual us aconsellem sempre que feu doblegat tradicional i sobretot amb els jerseis no apilar més de 4 alçades. Una altra opció per plegar tot el que són polos, samarretes i camises només d'esport, és a dir, aquelles que si en un moment donat estan un palet, si tenen un plec o una arruga no passa res, seria aquesta. Seria cordar la camisa o el polo. En aquest cas sí que hem de cordar tots els botons, Anem cordant. El que farem és el plegat típic que porten les camises quan les anem a comprar. Tots us heu trobat les camises que tenen un paperet a dintre i unes agulles. Sí? Doncs això és el que farem. Un cop tenim cordada la camisa, i pels que no tenim molta experiència, la posarem boca avall. Què necessitem? La camisa o el polo i un foli. És igual, jo tenia d'aquest color, però el color que vulgueu. El posareu a la part superior del coll. I estirareu la camisa, o el polo, insisteixo, la samarreta, tant com pugueu un cop cordat. D'acord?
Hi ha diferents maneres de plegar les mànigues. Jo us faré la que a mi m'agrada més perquè considero que quan desplegues és com menys s'ha arrugat. Això haurà d'estar centrat més o menys a la zona del coll. Farem un plec fins al foli. Sí? I estirarem perquè quedin les menys arrugues possibles. I un cop fet això, aproximadament 4 dits des de la costura, plegarem la màniga i la posarem en paral·lel a aquesta línia. Sí? Ho veieu? Vinga. I ara l'altra part farem exactament el mateix. Plegarem i posarem. Veieu més o menys com queda aquí dalt? Llavors, què tenim? Fins a la meitat del foli. Quan això està així, podeu treure el foli i la camisa queda perfectament doblegada. Una de les coses que més em pregunteu normalment és com plegar els jerseis de llana, els gruixuts, aquests que ho avolten tant. Doncs, els plegaríem. Aquest, per exemple, que és un jersei grandot, amb coll, veieu? Ho plegaríem exactament igual que hem fet la camisa. Jo què passa? Que ja tinc més pràctica i no em cal el paper, però bàsicament és el mateix. Què és el més important d'aquests? Doncs no apilar-ne més de 4. Per què passa? Si no, us quedaran massa arrugats. El que tenim a baix de tot quedaria massa arrugat. En fem un. Què passa? Que aquests jerseis, a més, cada un té una forma, un té collant, l'altre no el té. Tot el que sigui llana, vull dir gruixut, hauríeu de procurar això, que no apilar més de 4. 2. En aquest cas, penso que no apilarem més de 3, perquè ja volten molt. Sempre hi ha algun que és més complicat perquè és més curt, les mànigues són més llargues, però si feu servir el truc del paper no us fallarà mai, Veieu? Aquest hauria de ser encara una miqueta més estret. En aquest cas plegarem les mànigues una miqueta. I tenim 3 jerseis. Aquí teniu un petit resum de les millors maneres de doblegar cada tipus de roba. I ara passem a ensenyar-vos com doblegar tovalloles, per exemple. Tenim diferents maneres de plegar tot el que és la roba de la llar, llençols, tovalloles, endredons, mantes. Ara us explicaré alguna altra que, depenent de la ubicació on la hagueu de posar, us pot funcionar millor perquè ocuparà menys espai. Una d'elles també seria la vertical, que és la mateixa que hem explicat per samarretes. Seria agafar la tovallola, la pleguem per la meitat, la tornem a plegar per la meitat, i fem, per exemple, 4 parts. Sí? Això seria una tovallola. Fem la següent per la meitat una altra vegada, 1, 2, 3 i 4. Com veieu, aquestes tovalloles ocupen molt menys espai que si les pleguem de manera tradicional. Tenim les més petitones, les de mans, que ho podríem fer de la mateixa manera. Sí? Aquesta no se'ns aguanta. Això el seu és que tingueu unes capses, uns calaixos on posar-ho.
però tot dependrà del plegat en funció d'on hagueu de posar la roba. Aprofitarem les mateixes tovalloles per ensenyar-vos a fer el doblegat amb rotlle que hi diem. Agafem, en aquest cas, comencem per les petites. Vinga. De la mateixa manera, pleguem per la meitat, tornem a fer per la meitat, però veieu que en el pas anterior ho hem doblegat en el mateix sentit i ara ho fem creuat. Sí? I ara simplement és qüestió de fer un rotlle. Jo aquest, imagineu-vos que les vull ficar aquí. Tinc una, farem l'altra. Què passa quan ho fem amb aquest sistema? Que el seu és acumular, és guardar, millor dit, tot el que és de la mateixa mida en el mateix tipus de capsa. És a dir, això són tovalloles de mans, doncs les posaríem totes les de mans en un recipient com aquest. Ara anem a plegar les de lavabo. Doncs les de lavabo hauríem de tenir un altre recipient. Per què? Perquè si no hem de fer-ho tan petit com aquesta alçada. No estaria bé que unes fossin més altes que les altres. Llavors, en aquest cas, el que jo faria, calculant més o menys aquesta alçada, ho plegaria amb 3 i les enrotllaria. Per què? Perquè no tinc prou espai i les vull encabir totes en el mateix lloc. Tot i així, veieu que hi ha una diferència. Aquesta petita diferència ens pot servir per distingir una mida de l'altra. Sí? Vinga, fem la següent. Com ja us he explicat abans, el més important d'això no és fer-ho molt bé, sinó mantenir-ho. I cada vegada que pleguem les tovalloles determinem de quina manera és la que ens va millor, però fer-ho sempre igual, perquè mantenir l'ordre és molt fàcil. No es tracta de que ara feu aquí una gran feinada, veieu? I així aniríem fent. Potser aquest recipient és una mica petit. Ara us explicaré el que li diem el doblegat tradicional de tovalloles. Veieu que ara ja tinc una de bany. El tradicional per cadascun, la veritat és que és una manera diferent. Sí? Lo important de tota aquesta formació, de tot aquest taller, és que aprengueu a optimitzar espai. Què hem fet? Torno a desfer, Hem agafat la tovallola, l'hem fet per la meitat, sí? Aquesta meitat l'hem tornat a convertir en la meitat i ara fem 1 i 2, de manera que ens queda molt plana. Ara agafem la de bany, el mateix, En aquest cas també sempre farem el mateix. Jo us he de confessar que jo les plego així normalment, però per què? Perquè el lloc on encabeixo les tovalloles em va molt bé aquesta mida. I si sempre ho feu així, veureu que les 3 tovalloles s'adapten perfectament. Aquesta, si la féssiu igual, veuríeu que sobresurt. Per tant, fem meitat i després en el sentit contrari. I així tindríem tot un joc de tovalloles. D'acord, ara en aquestes últimes diapositives el que veureu són els resultats de l'abans i el després, com estaven els armaris abans i com estan després de fer el plegat corresponent i ubicar adequadament, sempre utilitzant els complements, els accessoris de cistelles i capsetes. Ens hem ajudat, com veieu, això són calaixos, són calaixeres, i aquí dintre hem posat uns separadors per tenir-ho més endreçat. Aquest és un exemple de perxat, de com estava abans i com està ara. I una altra cosa que us recomano és que quan feu el perxat ho feu per la gamma de colors. Veieu? Les camises, polos i samarretes.
en aquest no veiem res del que hi ha, ho hem d'intuir què és cada cosa, i aquí queda perfectament doblegat, i a més en aquest cas ho hem identificat. Els bolsos, aquests són bolsos de mà o carteres, que aquestes sí que poden anar sense farciment, però la resta, veieu que estan totes farcides? Això, el típic calaix de sastre, i ara una miqueta més endreçat. Per tant, m'agradaria que penséssiu això, que allà on només veiem problemes ara, a l'hora d'obrir l'armari i no trobar res, hauríeu de veure oportunitats de millorar-ho i endreçar-ho. Doncs espero que us hagi servit i continuarem en properes edicions. Doncs bé, fins aquí aquest petit curs de formació, aquesta càpsula formativa. Espero que haver-vos ajudat. I no res, aprofiteu aquests dies per endreçar. Tindrem els armaris tots perfectes. I recordeu, jo també em quedo a casa.